Hola, molt bona vesprada. Si estem un dia més quan arriba el test del magazín així a Telesafor. I avui anem a veure i escoltar una entrevista que ha realitzat la nostra companya Marina Vallès al jutge delegat de Gandia, Juan Antonio Navarro. Una entrevista que hem volgut realitzar després de conèixer l'anunci fet que el nou Palau de Justícia serà una realitat l'any 2022. I també aprofitem per a recordar les més que pèssimes i lamentables condicions, per dir-ho clarament, en les quals treballa el personal actualment en l'edifici de jutjats a la ciutat de Gandia. Així és que anem a veure i a escoltar aquesta interessant entrevista de la nostra companya Marina Vallès al jutge delegat de Gandia, Juan Antonio Navarro. Avui ens hem desplaçat al Palau de Justícia de Gandia per entrevistar al jutge delegat de Gandia, Juan Antonio Navarro, qui ens ha rebut així al seu despatx. Senyor Navarro, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, senyor Navarro, la gran notícia que vam conèixer la setmana passada, que no sé si a aquestes alçades vostè ja se la creuen o no, és que l'any 2022, segons va anunciar el regidor d'Urbanisme i vicealcalde de Gandia, el Palau de Justícia de Gandia, el nou Palau de Justícia, estarà per fi construït. No sé com rep esta notícia, amb escepticisme, amb confiança... Després de tants anys de promeses que no s'han dut a la pràctica, pues és una notícia molt esperançadora, és una bona notícia. L'únic que demanem ara és pues, que els plaços, sabem que tot el que és la contratació administrativa i l'obra pública, pues, els plaços a lo millor és que inicialment estan previstos, pues, a lo millor no s'acaben de complir, però és una bona notícia, estem molt esperançats en que realment al fi, o sea, es duga a terme l'obra estatal que necessita tant Gandia com tota la comarca de tindre un Palau de Justícia en condicions per poder donar un servici com cal a tots els ciutadans i que, ja dic, que esperançats en que els plaços es complisquen de forma raonable i que en un període de temps de 2, 3 o 4 anys puga ser una realitat i s'anunci que vam fer l'altre dia. Bueno, de fet, ells fixen la data del 2022, serien 2 anys, però parlant específicament de l'edifici, senyor Navarro, s'ha anunciat que tindrà 4 plantes, una superfície de més de 12.000 metres quadrats. Tenint en compte que este actual edifici ja té 4 plantes, no sé si eixim ja curs, quedem de partida curs, o considera vostè bueno, que l'edifici pot albergar més espai, no sé com el... A mi, jo suposo que en les previsions de superfícies del nou edifici estaran, o sigui, tindran en compte totes les necessitats judicials que actualment té el Partit Judicial de Gandia. Actualment el Partit Judicial de Gandia està conformat per 10 juzgats, però és que en l'edifici judicial no únicament s'establiran les dependències dels 10 juzgats, sinó que també s'establiran les dependències de Fiscalia, Col·legi d'Abogats, Col·legi de Procuradors, servicis comuns que, esto, que donen servici a tots els juzgats, clíniques de metges forenses, equip psicosocial, supongo que també era oficial d'atenció a víctimes del delito, jo supongo que en les superfícies que estaran actualment esto utilitzant o barallant per a la construcció del nou Palau de Justícia estaran contemplades totes les circumstàncies aquestes. Algú s'ha posat en contacte amb vostè com a jutge delegat de Gandia almenys per a demanar-li parer, consell, sobre com hauria de ser aquestes instal·lacions, perquè al cap i a la fi són vostès els que la xafen a diari? A fecha d'avui, ningú. Jo supon que pareix que l'anunci de la setmana passada va ser de que s'havia adjudicat el projecte i tenien 90 dies, segons el que vaig sentir en els mitjans de comunicació, tenien 90 dies per redactar el projecte. Supon que en aquest període de redacció del projecte pues, es posaran en contacte amb nosaltres per veure... Pues, per atendre els dubtes que es puguen sortir en relació a les superfícies de dependències, funcionalitat i demés, que es posen en contacte amb nosaltres pues, perquè es puguem ajudar-ho, per almenys per donar-los el nostre parecer, que som els que treballem en la pràctica en les dependències. Si hagués de donar-los algun consell, quin seria, sobretot, després de l'experiència viscuda en aquest edifici? No, jo suposo que, a veure, jo desconec el contingut de lo que serà el projecte, supon que serà pues, unes dependències paregudes en quant a la funcionalitat a lo que és el Palau de Justícia de València, pues, en unes dimensions pues, adequades a lo que és la planta judicial de Gandia. Jo l'únic que, no, en relació a lo que ens puguem comentar o a les... els pareixers que nosaltres puguem donar pues és a lo millor en determinats dependències pues que siguin més grans o més xicotetes perquè a lo millor la funcionalitat o el treball diari ens dona de veure que a lo millor una dependència que a lo millor està projectada d'una determinada superfície resulta que després no es gasta o es gasta més xicotet i una altra pues al revés, únicament en detalls aixina i en detalls de funcionalitat i d'utilització pràctica de lo que són les dependències.
Vostè mateixa ho ha dit, estaran tots els serveis integrats a la fi, perquè actualment estan disseminats en molts locals, baixos de Gandia. Això facilitarà, entenc, la seva feina. Jo crec que sí, a veure, actualment, a part de les dependències que n'hi ha així en el que és l'edifici judicial central, n'hi ha un juzgat, que és el juzgat de violència de gènere en un baix, i el juzgat d'instrucció número 3 en un baix, i fiscalia en un altre, en unes dependències que també estan fora de lo que és el Palau de Justícia actuals, el Col·legi d'Abogats actualment també està, o sigui, està també fora. Clar, a veure, centralitzar i que estiguen totes les dependències en el mateix edifici, evidentment, tant a efectes de comoditat com a efectes de funcionalitat, segur que millora el que és l'atenció que tinguem que donar a tots els ciutadans, que al fi i al cap és per lo que estem. I el fet de que la comissaria actualment estiga a si mateixa pegada a aquest edifici i a partir del 2022 estiga allunyada, dificulta en algun aspecte la seva tasca? A veure, actualment, en el que és la relació i el que és les activitats que duguem conjuntament en comissaria, clar, com estem paret en paret, doncs és una relació i és una funcionalitat molt, molt fàcil de dur a terme. Sol és el que és, evidentment, si quan nosaltres anem al Solar de Santa Anna, que és on pareixer que va a construir-se el nou Palau de Justícia, a veure, el que és la funcionalitat diària, per exemple, trasllat de detesos, pues no serà el millor, el fàcil o el pràctic és actualment, però a veure, en protocols de col·laboració no n'hi haurà ningú tipus de problema perquè la relació entre totes aquelles actuacions judicials que estiguen relacionades en comissaria de policia es duguen a terme conforme es duen des de la Guàrdia Civil, que o venen del quartel de Gandia o venen del Puesto d'Oliva, o sigui, no tinguin ningú tipus de problema. Tot i que ja li hem preguntat en moltíssimes ocasions, senyor Navarro, per les actuals circumstàncies, l'actual forma que tenen vostès de treballar, les condicions tan difícils que tenen per a treballar en aquest edifici, jo crec que no estaria de més que vostè m'ho recordara. Quines dificultats materials i humanes tenen ara mateix al Palau de Justícia de Gandia? Pues, a veure, tant ara mateixa com en els últims anys, o sigui, les dificultats són a nivell de mitjos materials i de mitjos personals. O sigui, lo de l'expediente digital no ha eliminat el formato paper, perquè l'expediente digital vale per presentar lo que és l'escrit i per presentar l'expedient digitalment i constar informàticament i també per donar traçat a les parts i tal, però per lo menos per la feina que tinguem és jutges de resoldre el procediment, quan tinguem que estudiar tot el procediment no és gens funcional i segueixen imprimint-nos-ho en paper per a que puguem estudiar en condicions tots els assumptes. Esto, pues, segueixen havent expedients acumulats pels passillos, falta d'espai, rodes de reconeixement que es practiquen en condicions totalment lamentables, esto segueixen sense haver espais separats per víctimes i per investigats o inculpats per delictes. O sea, estem conforme estem des de fa 8 o 10 anys, les condicions han millorat molt poquet i per això dia que és una notícia molt benvinguda lo de el nou Palau de Justícia. Perquè, senyor Navarro, a banda de l'edifici pròpiament dit, que evidentment fa moltíssima falta, a nivell de personal, de jutjats, estàvem pendents de ser jutjat de primera instància número 6. Què ha passat també? Ah, bueno, la història del juzgat de primera instància número 6, si vol, li la conté un moment. En el 2011 és el decret de creació d'un nou juzgat en Gandia, que és el juzgat de primera instància número 6, però la Conselleria de Justícia en aquell moment, esto quan s'establís la fecha de que tenia que entrar en funcionament el juzgat de primera instància número 6, esto comunica al Ministeri de Justícia que no té disponibilitat pressupostària per posar en funcionament el juzgat en qüestió. Recordem que els mitjans materials estan transferits a la Generalitat Valenciana. Esto, i aquest juzgat s'ha creat en el BOE, però sense entrar en funcionament per aquesta falta de dotació pressupostària. L'any passat, entre la programació que l'actual Conselleria de Justícia establís de nous òrgans judicials en la Comunitat Valenciana, s'acorda que entra en funcionament el juzgat de primera instància número 6. El juzgat de primera instància número 6 de Gandia i és en el BOE el decret de que l'entrada en funcionament es tenia que produir el 30 de novembre del 2019. Unes 15 o 20 dies antes, la Conselleria eleva un informe al Ministeri de Justícia i al Consell General del Poder Judicial dient que no té la possibilitat econòmica i material d'habilitar el local per
que el juzgado de primera instancia número 6 entre en funcionamiento el 30 de noviembre y solicita que es prorrogue la entrada en funcionamiento al 31 de marzo del 2020, o sea, al mes que a finales del mes que ve, a fecha de hoy, que estem a 10 de febrer, que jo tinga coneixement en el local, en les dependències on tinga on té canar el juzgat de primera extensió número 6 de Gandia, encara no s'ha començat cap d'obra. Per lo tant, segons el BOE, en base a això pròrroga, té que entrar en funcionament el 31 de març del 2020, però a fecha 10 de febrer, ninguna obra s'ha començat per poder dotar el local de les condicions adequades, instal·lacions i demés, per entrar en funcionament i ser juzgat. Això local és un local cedit per l'Ajuntament de Gandia, entenc? No, crec que és un local que la Generalitat ha alquilat perquè estiguen allà les dependències del juzgat de primer instància número 6, fins que quan es construïsca el Palau de Justícia Nou, pues se'l puguen endur junt als altres juzgats que també estan fora i a tots els que estem actualment en l'edifici judicial al nou Palau de Justícia. Per tant, a hores d'ara està llogat, però no està acondicionat. Les notícies que tinc jo són aquestes. Senyor Navarro, parlem de xifres, almenys globals, aproximades. Quin és el retard acumulat mitjà, com li dic, a hores d'ara pel que fa a judicis pendents en Gandia? A veure, unes estadístiques de temps de resposta de cada juzgat en relació als procediments que tramita, jo no tinc, però per exemple, els juzgats de primera instància fa dos o tres anys van tindre una inspecció per part del Consell General de la Policia Judicial i la mitja de resposta, tinguent en compte el volum d'assumptes que hi havia en una mitja de resposta, pues, totalment adequada. O sigui, hi ha que tindre en compte que els juzgats de primera instància que són civils tenen una entrada en el partit judicial d'uns 8.000 assumptes a repartir entre 5 juzgats. Són 7.000 els assumptes penals que entren a repartir entre tres jutges d'instrucció que després enjuicien, no tots ells, però és que arriben a judicar el juzgat de lo penal. A veure, la resposta, tinguent en compte el volumen d'entrada d'assumptes que n'hi ha en Gandia, crec i considero, i supon que els professionals que treballen a diari amb vosaltres ho podran corroborar, que és una resposta prou adequada si la comparem en el volumen d'assumptes que entra. El comissari de la Policia Nacional de Gandia deia fa uns dies en la commemoració del 196 aniversari de la fundació d'este cos que Gandia està situada en estos moments com una de les ciutats amb menor índex de delinqüència a la Comunitat Valenciana. No sé quina percepció té vostè al respecte, almenys des de la feina que vostè ocupa. Sí, home, supon que si el senyor comissari va donar aquestes dates, són les dates que realment tenim i que realment es produeixen. A veure, reitere que la col·laboració entre els juzgats i la comissaria de Gandia la puc qualificar totalment d'exquisita, és una col·laboració molt estreta, i pues, si les dates de delinqüència són aquestes, pues, n'haurà que felicitar, evidentment, a la comissaria de policia i a aquesta estreta col·laboració que n'hi ha entre la comissaria de policia i els juzgats, en aquest cas en la vertient penal dels juzgats. Bueno, vostè fa 10 anys que és el jutge de Gandia i ha vist passar més d'un comissari en aquesta ciutat. Quin balanç fa d'aixa dècada, senyor Navarro, al front dels jutges de Gandia? No sé si té algun moment especialment dolorós o difícil o algun molt satisfactori. No, a veure, són 10 anys de cap elecció i agraïsc als meus companys que m'hagin continuat depositant en mi la confiança. I no, així anàvem moments dolorosos, o sigui, han hagut moments, per exemple, el moment en què es va produir el boom de les reclamacions contra una determinada entitat financera per les accions d'aquesta entitat financera, va donar allò de que es produïra una de les medides de xoque que pràcticament l'única que s'ha produït així, que van tindre que demanar un jutge de reforç per poder tramitar més de 2.000 assumptes que ens van entrar en uns mesos sobre aquest determinat producte financer. És evident que el boom dels productes financers, de la protecció dels consumidors, de l'examen que estiguem fent de clàusules abusives, ens du a una situació de pràcticament contínua d'un sobreesforç, però així en moments, ja dic que la col·laboració entre les altres entitats, comissaria, policia local, guàrdia civil, és totalment exquisita i no tinc res que ressaltar, vamos. Bueno, vostè no és d'esta comarca, és d'una comarca veïna. És un bon lloc per a viure, treballar, Gandia i la comarca de la Safor? Jo soc d'una comarca veïna, evidentment, i sí, és bon lloc, i prova d'això és que fa més de 25 anys que estic en Gandia i em considero ja com un fill quasi de la ciutat, també. Juan Antoni Navarro, jutge de GAD de Gandia, gràcies per atendre'ns una vegada més. No, moltes gràcies a vostè. Bé, doncs fins així, el nostre temps de magazín a Telesafor.
Avui hem vingut a la Marjal de Gandia, en concret al paratge dels Ullals de la Perla, a prop de l'Alqueria del Duc. És una zona que va estar restaurada fa uns anys i pues això, es va remodelar una miqueta el que era la conca dels Ullals i després els voltants s'han revegetat. Tot això està molt bé, diguem-ne, sempre repetim que els arbres, la vegetació en general, té una sèrie de beneficis impagables, com són això, que tranquil·licen, donen sombra, permeten passejar i permeten per això, anar a conèixer paratges naturals, a més de que són, diguem-ne, la solució única, a més de la reducció de les emissions del canvi climàtic. Els arbres ja sabem que arrepleguen el CO2 atmosfèric i el fixen en forma de matèria viva, no? Pues bé, sempre s'han de plantar arbres. El que caldria és ser conscient de quan es planta un arbre quines són els seus propis requeriments, quines són les seves necessitats, quina és la fisiologia de l'arbre. En definitiva, conèixer l'espècie i sobretot conèixer el lloc on es va plantar. Així concretament, ja dic, estem en la pròpia Marjal i tot això, en altre temps eren zones inundables. Així, si fas un clotet, a partir dels 60-70 centímetres, com a molt un metre de profunditat, ja t'apareix aigua, perquè tot això, al voltant d'ací, tot són séquies i ullals. Bé, aleshores, si plantem arbres propis de conreus de secà, com per exemple l'olivera, com per exemple el garrofer, o com per exemple el pi... El pi blanc que tenim així al costat, que és un arbre propi de muntanya, són arbres adaptats a la falta d'aigua. Posar-los en condicions d'un excés d'humitat, el que passa és que estos arbres, ja dic, tenen per a poder absorbir aigua, el que fan és aprofundir la seva arrel, no? Són arbres que tenen aquest tipus de creixement radicular, que el que fan és aprofundir molt l'arrel per anar a buscar les aigües profundes, en la muntanya, en el secà. Bé, així, com que es troben l'aigua tan a prop, el que fa és les arrels no aprofundeixen dins l'aigua, perquè les arrels també tenen un sistema, diguem-ne, respiratori, tenen un intercanvi de gasos, i el que fan és, per no poder aprofundir, perquè està l'aigua, el que fan és fer arrels superficials, i aquestes arrels superficials, diguem-ne, que tenen un anclatge mecànic molt, molt fluix, i el que passa és que arriba un moment que, per qualsevol motiu, una miqueta de vent o qualsevol característica del mateix arbre, i sobretot en guany, que ha sigut un any plujós, la terra està molt humida i han començat a tindre problemes d'asfíxia radicular i han caigut. Així veiem un garrofer que ha caigut i està mort, al darrere tenim un altre garrofer que ha caigut i no està mort, però possiblement el que és l'arbre principal morirà, potser rebrotarà. Allà darrere tenim una olivera que també ha caigut en els darrers dies i així davant de mi tenim un pinus alepensis, un pi carrasc, un pi blanc, que també s'ha assecat per això, suposadament, per un excés d'aigua edàfica, no? Són arbres que no estan acostumats a viure amb tanta aigua. El seu sistema fisiològic, pues, està adaptat a altres maneres de viure. Ja dic que sí, que és important plantar arbres, però els arbres són éssers vius i, igual que qualsevol altre ésser viu, té uns requeriments i nosaltres com a persones per això racionals i que fem les coses hem de pensar i tindre clar sempre que en quines condicions plantem, quines espècies triem, perquè així, si en lloc d'aquestes espècies, ja dic que són pròpies del secà, haurem plantat arbres típicament de ribera de riu o els propis de la Marjal, o són diferents sauces i diferents pòpulus, diguem-ne àlbers o xops en general, són plantes que resisteixen molt més a la proximitat de l'aigua. Doncs no haurà corregut això que estic comentant. Ja dic que en uns pocs metres quadrats hi ha 5 arbres que en els darrers mesos pues, han passat, diguem-ne, han mort. I això és una cosa negativa dins del positiu, que és això, mantindre zones verdes i mantindre pues, un arbrat quan més nombrós millor. Això dic que sempre que a l'hora de plantar pensem una miqueta què és el que fem. I amb això, pues, una miqueta reivindicar això, el raonament i la planificació ben estudiada a l'hora de les plantacions, cada cosa ha d'anar al lloc que li pertany de manera natural.